Fundació Badalona Capaz endega aquest mes d'octubre un nou projecte, l'etiquetatge, distribució i l'elaboració de productes de marxandatge d'una cervesa artesana. Sicaro, que neix gràcies a la col·laboració de diferents entitats i cooperatives. De l'aportació badalonina ens en parlen el president de Badalona, el director de Badalona Capaz, Pere Sió, molt bon dia. Bon dia a tothom. I el psicòleg, i en aquesta ocasió mestre cerveser de la Fundació, Antoni Rodríguez, molt bon dia. Molt bon dia. més que s'havia hagut de reciclar eh, per, uh, per, aquesta, per aquest projecte. Uh -huh. uh, un projecte en el que col·labora Badalona Capàs, que com neix tot plegat? Bé, això neix, o sigui, jo realment, si fa un any i mig em em dieu que jo estaria avui aquí venent uh -huh. cervesa, no m'ho hagués, no hagués pogut pensar. Uh -huh. Bé, això neix fa un any i mig, quan des del mateix centre ens fan la proposta de fer com a producte propi cervesa artesana. Jo vaig quedar descol·locat primerament, però bé, a la que vam ja començar a parlar el tema, doncs ho hem tirat endavant i un any i mig més tard surt a la llum ja, uh -huh. vull dir, aquesta cervesa. No anem sols, sinó que anem acompanyats de l'agropecuària la del Moianès i de Calareny, que és, diguem-ne, a on fem el tiratge d'aquest producte. Uh -huh. Per un tema econòmic, que, és clar no anàvem a fer una gran inversió econòmica uh -huh. amb instal·lacions amb, eh, i amb tot el que realment amb tema sanitari, i ens han cedit aquestes instal·lacions a valls de Torroella, que és a on anem a fer aquest tiratge. Uh -huh. Uh -huh. Uh, per tant, Badalona Capàs també està implicada en l'elaboració de la cervesa perquè pensàvem que només uh, col·laboraven amb el tema de l'etiquetatge. No no, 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 no. Estan implicats en tot el procés. Sí, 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 de fet uh, les receptes les, les vam elaborar ja a la, a la Fundació. Vam vale? començar a fer proves quan va començar tota aquesta, aquesta història uh -huh. i bueno, pues, vam aprendre. De fet, han començat a ser-ho, vam haver d'adquirir un equip petit, Comença a fer proves, a fer receptes, pel camí hem hagut de llançar moltes, però bueno, al final vam arribar a bon port i, bueno, de fet les receptes són nostres, però les produïm a la fàbrica de Calarenys. Ahà, per tant, el procés d'elaboració d'aquestes cerveses que, que ens he portat aquí, mm -hmm. una de, cada, de cadascun dels tipus que, que s'elaboren, eh, és tot a càrrec de Badalona capaç Per tant, elaboració de la cervesa, que ara ens explicaves aquest procés que uh -huh. ha sigut una miqueta prou error, no? Sí, sí. Uh, però també tota la resta. Tota la resta, sí, correcte. A part de, de la cervesa, pues, hem volgut donar... Bueno, de fet, el projecte anés per donar ocupació a la gent amb, discapacitat uh -huh. que tenim al centre, no? Sí. Una mica per poder adaptar-nos a les capacitats de cada persona, no? I, de fet, el, bueno, com aquí podeu veure, pues, tenim uh, les samarretes, les bosses aquestes de paper que les, les volem posar per, per fer venda, i la serigrafia a les xapes, no? Uh -huh. és, un, és un procés laboriós, però que pot donar abast a, a moltes persones. Ara ho deia l'Antoni, ja saben que Badalona Capaz és una fundació sense ànim de lucre que treballa a Badalona eh, per millorar la qualitat de vida i al cap i fil que fas un servei integral a les persones amb discapacitat. Quantes eh, persones, quants usuaris del centre han treballat en, o treballen en l'elaboració d'aquesta cervesa? Vale, bueno, pues al voltant d'uns 30, o sigui... Uns 30. Uns 30, sí. De, en alguna de les fases de, tant de producció i elaboració com merchandising podem arribar a 30 persones amb facilitat i esperem arribar a més perquè volem afegir tot el tema de posagots i tot això que encara tenim el projecte, amb la idea, però encara no hem desenvolupat. M'imagino que per ells és engrescador que surtin projectes nous i més eh, que siguin tan diferents no? com mm -hmm. aquest. Com, com s'hi han implicat? Bueno, com s'han implicat, de fet, cada dia em persegueixen per veure sí, pues, sí, si tinc alguna feina per donar. -me. Jo t'ho puc dir-ho amb moltíssima il·lusió <laughs> i, mm -hmm. i el que busquem amb això és un producte que tingui qualitat, que sigui artesà 100%, que tingui contingut social mm -hmm. i que dongui feina doncs, al màxim de gent amb discapacitat. Mm -hmm. Vull dir, aquesta és una mica el que hem pensat nosaltres, no?, mm -hmm hem començat a Badalona, vam fer presentació sí. a Barcelona, al Viercap, les fa dues setmanes, va ser un èxit, vull mm -hmm. dir, es va esgotar tot, i eh, doncs ara hem començat aquí a Badalona, i la nostra il·lusió és, mica en mica, anar-nos expandint. Mm -hmm. Segurament, abans de que acabi aquest mes d'octubre, a la zona de Moià Vic, farem la presentació, vull dir, acompanyats dels socis mm -hmm. de l'agropecuària, la i a partir d'aquí començarem lentament el nostre desplegament. Han començat per Badalona, deia, un producte artesà, de qualitat, amb contingut eh, social, sí, sí. Mm -hmm. per tots aquells que vulguem conèixer, que vulguem tastar aquesta cervesa, on la podem trobar? Bé, bueno, pues aquí a Badalona ja hi ha unes sis botigues, mm -hmm. Mm -hmm. Doncs que, que ja han accedit a comercialitzar aquest producte uh -huh. i que jo crec que a, a partir d'aquesta setmana doncs ja es pot començar a, a trobar. Uh -huh. És a dir, si entreu a la, a la nostra pàgina web, que és www.sicaru.cat, uh -huh. és una pàgina web que hem fet específicament per a aquest producte, vull, vull dir, allà trobareu, totes les novetats, informacions, vídeo i tot el que uh -huh. fa referència a aquest producte. Podem comprar aquesta cervesa pel simple gust de gaudir d'una cervesa artesana, però alhora també es pot servir per conèixer una miqueta més aquesta fundació, Badalona Capas, que fa una feina tan important a la ciutat. A dia d'avui, pues quantos usuaris hi ha? La fundació té dos centres, l'ocupacional que és on fem aquest producte, uh -huh. que hi ha 240 usuaris i 50 professionals. I a continuació hi ha el centre especial de treball, que hi ha 180 persones més. Vull dir que en total som 400 usuaris i uns 90 professionals. Als que se'ls ofereix un servei integral, ho dèiem abans, eh? Exactament. Uh -huh. Parlava ara d'aquestes dues seus de, del centre, no sé si és d'hora, per parlar d'un projecte de, de futur, parlàvem d'aquesta tasca tan important que fan, però que a dia d'avui, per la situació econòmica que, que hi ha al país, a les administracions, doncs no té tot el suport que, que necessitaria i això els ha obligat a eh, una miqueta a buscar vostès mateixos, a gestionar vostès mateixos els seus mm -hmm. propis recursos, per tal de poder tenir un nou, una nova seu, un nou espai, que crec que es convertirà en el centre Uh, ocupacional més gran de Catalunya. Exactament. Com serà això? És a dir, mira, uh, aquest tema doncs ja porta anys uh -huh. i que nosaltres esperem que ja vagi de veritat la cosa perquè doncs ja tocaria, és dir, actualment estem, el que anirà a les noves és l'ocupacional uh -huh. que és el que ara estem a Juli Galve Marquès de Montroig sí. que, es que estem en els antics edificis de, les, de la fàbrica Cross, és a dir, que és un local purament industrial sí. que va ser adaptat de qualsevol forma per la cooperativa Coinre, que és la predecessora nostra, i vull dir, allà ocupem uns 1.600 metres quadrats uh -huh. i amb les noves instal·lacions, és dir, passem a un nou centre amb 3.900 metres uh -huh. i fet expressament per aquest ús vull dir que el disseny de la tota la part in, interior ja està pensat per la gent amb, dis, amb, discapacitat és una única planta no hi ha ascensors, no hi ha escales, és a dir, és tot a peu pla, i les aules també estan pensades ja per totes aquestes activitats. I es doble pràcticament a la superfície que... Més, més que es doble. això, uh -huh. els, uh -huh. um, aquest nou centre, que, que s'adaptarà molt més a les necessitats dels usuaris i que també, doncs, ho deia vostè, estarà dissenyat específicament per aquesta, per aquesta tasca, els permetrà ampliar també els serveis que ofereixen o les activitats que s'hi duen a terme, és a dir, de quina manera canviarà el dia a dia o l'activitat de la Fundació eh, si arriba a fer-se realitat bé, aviat? Bé, això és un tema de futur perquè davant mateix tot el que és el planejament urbanístic va un equipament cedit també en el ajuntament que l'hem reclamat, que són 900 metres més, que és la possibilitat de que la fundació pugui ampliar els seus serveis amb una residència i amb un centre de dia. Vés uh -huh. dir que si ara donem ocupació a gent des de 16 anys fins que a es jubilen, uh -huh. esclar, queda una època posterior que, no, que la Fundació no pot cobrir. Eh, amb el nou centre doncs, hi ha la possibilitat aquesta de que puguem ampliar això. El que anirem a guanyar, bàsicament, és amb qualitat, és a dir, això, bàsicament, i amb nombre. Ara, el nombre, sempre i quan, el topall que actualment tenim d'usuaris per temes econòmics, en sigui aixecat. Vull dir, perquè ara actualment estem totes les eh, fundacions amb un tope i l'administració no ens permet passar aquest tope. Ara bé, aquest local nou, doncs, lògicament, permetrà poder ampliar i que la llista d'espera, que és llarga, uh -huh. de tots els que surten de les, es, de la, de les escoles, uh -huh. doncs, que puguin accedir en aquest centre. I tot això com és possible? Perquè parlem, abans ho dèiem... A, A cos zero. A coser. Amb una, amb una permuta, que això en l'època actual és un miracle, eh? doncs perquè fem una permuta del nostre, del nostre edifici, el nostre actual edifici, amb les noves instal·lacions. O sigui, que és un, que és un canvi de cromos. I es pot col·laborar d'alguna manera amb la Fundació Badalona Capaç? Perquè m'imagino que tot i que hi hagi la possibilitat de fer aquesta permuta, uh, m'imagino que el moment no és fàcil per vostès, igual que no ho és uh, per ningú, ajudes, suposo que ben poques, poques, i una tasca molt important poques. i molta feina a fer. Uh -huh. Es pot col·laborar d'alguna manera amb Badalona Capaç, les persones que, que ens estiguin veient? Doncs pues sí, vull dir, a veure, nosaltres actualment en el Centre Especial de Treball Manca Feina, vull dir, podem si ens donen més feina del que són envasats, manipulats, termoconformats, blisters, doncs nosaltres encantats, perquè la maquinària que actualment tenim pot anar més, i amb el que són empreses, doncs bueno, eh, amb la famosa LISMI, doncs, tot el que siguin donacions, tot el que siguin col·laboracions, benvingudes seran. Ajuda, que fa falta perquè la Fundació Badalona Capàs pugui dur a terme aquesta feina tan important a la ciutat. Parlàvem de projectes de futur, d'aquest nou espai a la Morera, que esperem es materialitzi ben aviat. Això esperem. esperem. I parlàvem també d'aquest nou projecte, d'aquesta cervesa artesana, sí, Caro, que, que avui ens presenten el, el director de la Fundació Badalona Capàs i el seu psicòleg, en Pere Sio i l'Antoni Rodríguez. Uh -huh. Moltíssimes gràcies per haver estat amb nosaltres avui. Ha estat un plaer. Don amb vostès. A vosaltres. I que us agradi. I tant, la tastarem. Ja ens ho deia el, el president, I ja podem trobar a Badalona aquesta cervesa, un producte de qualitat, un producte artesà i amb contingut eh, social. Moltíssimes gràcies.